Bona vesprada, benvingudes, benvinguts a la presentació de la candidatura de Compromís per Novelda, encapçalada, com tothom sap, per Sílvia Anna Tomàs, qui parlarà d'ací no res. Vos agraïm que hàgiu vingut, que estigueu omplint esta plaça, antiga plaça de l'Aljama, on se reunia l'alcalde i el poble musulmà d'aleshores. És una plaça, esta placeta de Sant Felip actualment és una plaça que ens agrada molt a la gent de Compromís perquè hem insistit sempre en la seva restauració, en la seva obertura al públic. I avui hem volgut fer l'acte al carrer per aquella cosa de la proximitat i de xafar terra. Ens acompanyen algunes de les persones més significatives del nostre partit. Per una banda, Maria Josep Calabuig, candidata número 3 a les Corts per Alacant, benvinguda. Gerard Fullana, diputat provincial, candidat número 2 per la llista de Compromís Alacant, benvingut. Aitana Mas, vicepresidenta, consellera de Polítiques Socials i cap de llista per Alacant a la Generalitat. Gràcies per vindre. També ens acompanyen alguns càrrecs de la Generalitat. Sònia Tirado, directora general d'Innovació, gràcies per la teva presència. Juan Ángel Conca, gerent d'EPSAR. Entre el públic també tenim alguns companys i companyes de pobles veïns que formen part de les seues candidatures. Conchi Martínez, pròxima alcaldessa de Mutxamel, cap de llista. Gràcies, benvinguda. També amb Samuel Mesas, també de Mutxamel, benvingut. Lluc Sirvent, pròxim alcalde de Xixona, cap de llista per Xixona. Gràcies per vindre, Lluc. I pel Torró. Emilio Oliver, candidat, membre de la llista de Sant Vicent del Raspeig. David Navarro, de Petrer, també forma part de la llista de la seva localitat. Ens acompanyen també veïns i veïnes, membres del teixit associatiu de Novelda i, com no, quasi tots els membres de la llista electoral de 2023, a qui també us agraïm que formeu part de la llista i que estigueu aquí, així com persones de les candidatures d'altres anys. Bé, mireu, presentar una llista electoral no és només posar cara i nom a les persones que treballaran pel benestar de novelders i de novelderes durant els pròxims anys. És també presentar-se com a un grup davant del poble, posar damunt de la taula una carta de presentació que en aquest cas no pot ser una altra que el treball fet durant els 4 anys de legislatura que ara estem acomiadant. Ningú, per tant, pot parlar el nom de tots nosaltres millor que la persona que encapçalarà aquesta llista i que ha format part, juntament amb Carlos Sala, del grup Compromís a l'Ajuntament de Novelda. Demane, per favor, un aplaudiment per al treball de tots dos, el nostre agraïment i les paraules de la futura alcaldessa Sílvia Anna Tomàs. Bona vesprada. Arrima't el micro. Bona vesprada a totes i tots. Quin gust veure esta replaceta aixina de plena. Gràcies, Aitana, Gerard, MJ, Sònia, Juan Ángel, que ens acompanyeu, companys de Xixona, de Sant Vicent, de Mutxamel, gent del nostre col·lectiu i veïns i veïnes de Novelda que heu volgut acompanyar-nos avui. Moltíssimes gràcies. Bé, en aquest acte, que és un acte en el que parlem de futur, en el que parlem de la propera legislatura, de què farem a partir d'ara, però que jo vull començar parlant de passat. Crec que és una bona presentació dir allò que s'ha fet, com s'ha actuat en el passat, i això no ho poden dir tots d'una forma tranquil·la. Jo crec que nosaltres sí. Com sabeu, hem estat a l'oposició d'un govern amb majoria absoluta, un govern del PSOE que, com també sabeu, es costa prendre decisions en aquelles coses importants, en aquelles coses que afecten a les persones, per supost amb una dreta que no té cap prioritat. Ara, així no m'escolteu millor? Perfecte. Amb una dreta que no té cap prioritat per posar a les persones per davant. I un treball d'estos 4 anys que puc resumir que ha sigut un treball d'insistència. Ha sigut un treball d'insistir. Un treball que ha accelerat
allò que hem aconseguit. Hem sigut l'accelerador de les polítiques de progrés. Hem treballat insistint, negociant, arribant a acords, però després d'arribar a acords hem tornat a insistir encara més. I gràcies a això sí que m'agradaria destacar alguna de les coses que s'han aconseguit des de Compromís per Novelda. Gràcies a això, partides tan importants com és la partida de foment de l'empleo, amb 20.000 euros l'any 2020, va passar a 200.000 euros l'any 2021. El Pla Reactivem Novelda, gràcies a la nostra insistència, es va dotar amb suficient antelació la partida destinada a aquesta subvenció. Van fer la modificació abans que ningú de crèdit. Gràcies a això, quan va arribar la subvenció, Novelda va ser el primer poble de la província d'Alacant que va poder repartir els diners al seu xicotet comerç, a les pimes i als autònoms, en moments tan complicats com veníem de la pandèmia. Què hem fet més? Hem insistit perquè, per exemple, coses que podien semblar normals, els nostres conservatoris o la nostra escoleta, no existia una partida pressupostària destinada a la renovació, a la modernització del seu material didàctic. Gràcies a la nostra insistència, aquesta partida avui en dia existeix i està dotada suficientment, dignificant els nostres serveis. A més, uns serveis, com molts sabeu, maltractats en alguns moments. Temes com, per exemple, importants, com dia al principi, temes importants per a les persones. Les piscines. Sabeu, molts de vosaltres, que l'any passat es va trencar una piscina i van haver de passar l'estiu només en una. La idea primera de l'equip de govern era començar l'execució de l'obra ja, deixant-nos sense piscines aquest estiu, sense pensar en la labor social que té les piscines. No ens han valgut mai arguments de si les piscines les gastaven poqueta o molta gent. És precisament aquesta gent la que hem de protegir. I gràcies, com dic, a la nostra insistència, tindrem piscines obertes aquest estiu i l'obra començarà en setembre. En què hem insistit també en un tema important que per a nosaltres ha sigut, com dic, dels més importants i que ens ha portat moltes negociacions. El destí del superàvit. Aquest superàvit que per a la dreta ha d'anar íntegrament a pagar deute i que per al PSOE, en un primer moment, havia d'anar majoritàriament també a pagar deute. Vam insistir moltíssim, moltíssim perquè el destí d'aquest superàvit anara a millorar el nostre poble. I això ho hem aconseguit i hem vist en l'última modificació de crèdit que tot el superàvit anirà a millorar el nostre poble. Gràcies a la nostra insistència. I això puc dir-ho ben clar. Gràcies a la nostra insistència, el centre de dia de menors tancat des de l'any 2012 pel Partit Popular estarà dins del Pla Convivint de la Generalitat. I tot això que he dit i moltes altres coses no haurien sigut possibles sense Compromís. Si Compromís no està, això no es fa. I això ho podem dir ben clar. Hem donat suport al llarg d'aquests 4 anys a les nostres associacions, a les nostres entitats. Ja sabeu que nosaltres no som de fer-nos la foto cada 4 anys. No som de fer-nos la foto de 4 en 4 anys. Nosaltres som els que hem demanat fa anys, per exemple, que es bonificara l'IBI a l'artística, a la Societat Musical l'Artística. Ens van dir si estaven locos. I per fi, enguany, l'artística no pagarà IBI per primera vegada. I nosaltres som els que hem insistit perquè quan part dels diners que anaven destinats a la subvenció per a les associacions sociosanitàries es quedaven guardats perquè no es repartien a totes les associacions, sobraven i al final es destinaven per a altres coses, va ser nosaltres, en la nostra insistència, que vam canviar això. I vam obrir la subvenció per a que altres associacions que també treballen per la salut de forma preventiva pogueren beneficiar-se d'aquesta subvenció. Com dic, això sense Compromís no s'haurà fet. Us he fet un xicotet resum d'aquelles coses, però n'hi ha moltes que puc dir ben clar que hem aconseguit gràcies a la nostra insistència, que hem accelerat els processos. Per això és necessari, és molt necessari, que Compromís estiga liderant el govern, el proper govern. Moltes gràcies, Sílvia. Conformar una llista electoral en un col·lectiu com este no penseu que és una cosa senzilla. Compromís per Novelda no és un col·lectiu intermitent,
És a dir, no ix al carrer de 4 en 4 anys, no s'ha creat específicament per anar en llistes, no som gent desconeguda entre nosaltres. Compromís per Novelda és un equip cohesionat, amb un treball setmanal, amb gent implicada en molts aspectes de la vida social, educativa, econòmica o comercial del poble. Per això, posar negre sobre blanc i ordenar les 21 persones més els 2 suplents no és una tasca fàcil. S'ha quedat gent amb moltes ganes de formar part, s'ha quedat gent fora, molt vinculada al poble i que tenia moltes ganes de formar part. Per tant, quin orgull, perdoneu-me, però quin orgull poder dir en el meu poble sobra gent per anar en la llista de Compromís. Moltes gràcies als que heu format part de la llista de manera històrica en el col·lectiu i quin orgull també als que sí que teniu lloc i sí que teniu i ens representareu, a totes i tots. Gràcies, per tant, per fer un pas endavant. I quines són aquestes persones, aquestes dones i homes que s'han compromès a un treball de 4 anys amb nosaltres? Comencem, i ara heu vingut a aplaudir, comencem nomenant els suplents, que seran Lluís López Crespo i Berta Ruscalleda. Ara ho arreglarem. En la posició d'honor, que suposa tancar la llista, anirà Maria Antònia Castro González, que és professora de dansa al Conservatori de Dansa de Novelda, ha sigut la directora també, ha acceptat aquesta posició i ens ompli d'alegria pel que ha significat la lluita del Conservatori de Dansa estos 4 anys passats. No ens pot acompanyar perquè precisament avui és el dia de la dansa i està en un acte a la Glorieta, però el nostre agraïment també. En el número... Gràcies. En el número 20 l'ocupa Toni Martínez Pérez, treballador social, director del Centre d'Acollida de Menors, habitual també en les nostres llistes i en el treball a llarg termini en el col·lectiu. Gràcies pel teu treball, Toni, tot i que avui no ens pots acompanyar. Susi Azorín, que anirà de número 19, és tècnica de recursos humans, mare de família nombrosa. Ja va formar part d'aquest grup de persones fa 4 anys, així que gràcies per haver-te quedat convidada i repetir en les llistes. Gràcies, Susi, tampoc es pot acompanyar. El número 18 és per a Joan Quadra Martínez, que és graduat en Comunicació Audiovisual i cofundador d'una cooperativa creativa que ha rebut el Premi Iniciativa Empresarial a Joves Emprenedors. També repeteix en la llista electoral. Gràcies per formar part i pel reconeixement. Enhorabona. No està entre nosaltres, però l'aplaudim també. Casualitat, que els 4 primers que anomenem no estan, doncs és així. El 17 és per a Mònica García Sánchez. Mònica sí que està, no? On estàs, Mònica? Estudiant de Dret i empresària de l'oci nocturn. Benvinguda al col·lectiu, Mònica. El 16 és per a Vicent López Palomares, treballador de Correus i músic. Va ser regidor de Compromís fa 2 legislatures. Fa poquet que ha sigut pare. Enhorabona. Mireu-li les ulleres. El número 15 és per a Clara García Martínez, que també està. Gràcies, Clara. Periodista, professora de secundària. Clara sempre té un sí per a tot el que siga treballar pel col·lectiu. Moltes gràcies. El 14 l'ocupa Moisés Navarro Sabater, que també el tenim per aquí. Llicenciat en Filologia Anglesa, professor de secundària, animador cultural, molts anys col·laborant també en el col·lectiu de Novelda. El 13 és per a Anna Cremades Navarro, llicenciada en Història, diplomada en Turisme, professora de secundària, sempre disposada a treballar també. El 12 per a Nico Azorín Jiménez,
tècnic industrial superior, cap de línia en la indústria d'alimentació, mestre gatxamiguer i suport incondicional d'este grup de persones. L'11 és per a Gemma Mira Garcia, que també està entre nosaltres, terapeuta ocupacional, treballadora d'una empresa d'alimentació i és nova incorporació en la llista. Benvinguda també, Gemma. Parem aquí perquè del 10 cap al final mantenim la tensió. ¿Vale? I ara és moment de donar pas als nostres convidats. La primera que intervendrà és, com vos hem dit abans, Maria Josep Calabuig. Deixeu-me que busque i que trobi. Deixeu-me que trobe, aquí. He dit bé el cognom, Maria Josep. Sí. Vale, ja està. Vale, era el que volia. Vale, Maria Josep Calabuig. És la número 3 a les Corts Valencianes per Alacant, banyeruda, membre de Joves PB i estem segurs i segures que aportarà aquesta visió de la joventut en totes les polítiques que es duran a terme a les Corts i a la Generalitat. Quan vulguis. Pues moltes gràcies, Delia, i moltes gràcies també per convidar-me a avui. La veritat és que em fa molta il·lusió perquè farà uns mesos jo vaig començar el que es deia la ruta del Vinalopó. No? Vaig començar en Banyeres, que és el meu poble, i quasi que el següent poble que vaig vindre va ser a Novelda. I jo a Novelda els dia que volia formar part d'esta llista que estem així també en ordre, que treballara per les nostres comarques i treballara per totes aquestes persones que estem en els pobles del Vinalopó, per la gent de la meva comarca, que és l'Alcoià, i que posarem al centre aquestes comarques que moltes voltes també estem un poc oblidades, dejades de la mano de Dios, que es diu, no? I bueno, justament jo dic, bueno, és que cada setmana em passa una cosa, no? La setmana passada, el dia 20, era Santa Faz. I vam anar totes a Santa Faz a fer la peregrinació i al tornar, com eren les festes de moros i cristians de Banyeres, doncs vaig dir, m'agarre el tren i ja que vinguen a per mi. Vale, socorro. O sigui, la cançó esta de... Me la rime més. La cançó esta de Carros de Fuego, sabeu quina és? Vale, pues en l'estació esta de Novelda Aspe, pues més o menys així passava. Jo dic, vaig fer un vídeo i jo dic, no l'he posat, no l'he editat, no va a càmera lenta, és aixina. Vale, pues jo crec que això és una de les coses que principalment hem de portar a les Corts i hem de dir una i una altra volta. La veritat és que jo soc superpesa en això i no em cansaré de dir-ho. I és que, a més, és que totes les setmanes em passa alguna cosa. Vostè també. Fa 2 dimarts vaig anar, tenia un concert, tenia un amic que tocava al Madrid i em diu, te'n vens a Madrid? I jo dic, ostres, això queda no res, vale, doncs em mira el tren i mira a veure si n'hi ha combinació. Clar que n'hi ha combinació a Madrid. València a Madrid, 16 euros, ni més ni menys. Anar i tornar en 2 hores, comodíssima vaig anar. Claro, això està estupendo. Ara, el que jo vull és poder anar a Alacant, poder vindre a Novelda, anar a Villena, poder anar a Banyeres i que això no em supose 1 hora o 2 hores i a més anant que dius, socorro, este tren ja no sé si arranca, va acabar o no va acabar darrere. Pues és una de les coses principals que ens fa falta a la gent d'ací i que ens fa falta però per a les persones que anem a estudiar, per a les persones que van a treballar i en general per a les persones joves i majors que utilitzem el transport públic i que volem utilitzar-lo quasi de diari. Jo crec que això és una cosa fonamental i que almenys jo més trobo en falta. I després l'altra cosa que també jo soc molt pesant en això és el tema de l'ocupació i l'habitatge. Al final, què necessitem les persones joves per a quedar-nos en el nostre poble? Treballar i una casa on viure. Actualment, la veritat és que jo dic sempre, volem molt a les nostres mares, pares, famílies, però jo què sé, igual no fa falta que estiguem fins als 30 o fins als 35 en casa. Aleshores, una de les coses que més ens fa falta és poder treballar i si no treballem en el nostre poble, tindre una bona connexió per a poder anar i tornar i viure on realment volem i tindre el projecte de vida en el nostre poble. Jo crec que això és una de les coses fonamentals. La veritat és que és cert que cada dia veig com any rere any i la veritat és que gràcies també, ara ho parlàvem, venim d'estar en el conseller d'Ocupació, les dades d'ocupació juvenil van millorant, jo crec que estem en una tendència molt positiva i és el que hem de seguir fent. Cada volta tenim més contractes indefinits també per la reforma que s'ha fet, però jo crec que estem en molt bon camí
i que així hem de seguir. I ara hem de fer el mateix, però en habitatge també. Jo crec que això és una cosa fonamental, perquè si no també aquestes coses que avui comentàvem també, que era un tema molt important, ens afecta a la nostra salut mental. És que estava llegint un estudi que va presentar el Consell Valencià de la Joventut que només el 19% de les persones joves, en cas de tindre alguna malaltia mental, aniria al psicòleg o a la psicòloga. Un 19%. Clar, jo he sentit així en una part de la llista que teniu a molts professors, professores, mestres. Jo crec que això, que tracteu diàriament també en els alumnes, jo crec que també és fonamental que des de ben xicotets i xicotetes tinguem la facilitat o sapiguem els recursos que hi ha i estiguem connectats amb la salut mental per a donar-li la importància que realment mereix. Jo crec que aquesta és una de les coses fonamentals que jo poso sempre sobre la taula i són les bàsiques per a poder aconseguir una vida millor en el nostre poble. I això és bàsic per a desenvolupar el nostre projecte de vida. Jo crec que estem en el camí, veient les dades que vos comentava, estem en el camí per aconseguir cada dia un canvi millor i jo crec que també així, de la mà de Sílvia i de tot l'equip que ara presentareu a continuació, jo crec que també ho tenen molt present i que estic convençuda de que treballaran, i com han treballat ja, per Novelda i perquè la vida dels novelders i novelderes milloren cada dia un poquet més. I per supost que ho aconseguirem. Gràcies, Maria Josep, per aquesta visió de la joventut. Eixe és un dels més joves de tot. Gerard Fullana és actual diputat en solitari, el llanero solitario. En la Diputació d'Alacant és número 2 a les Corts Valencianes per Alacant. És de Xaló, la gent de la Marina sempre és important que estigui a tots els llocs. És ariet de Carlos Mazón, no? Vos sona aquest home, no? I te'l coneixes molt bé, a este senyor. Aportaràs, per tant, la teua visió dels pobles a la gestió en les Corts i no serà precisament conforme fa Carlos Mazón, que és aplicant la cultura digital, no? Usted, dinero para usted i dinero para usted. Para usted no. Explica'ns un poc què passaria si Compromís no hagués estat en la Diputació, per exemple, no? I quina idea tens del teu treball a les Corts. Gràcies per vindre, Gerard. Moltes gràcies, Dèlia. Bueno, venim d'Ibi, ara venim corrent pràcticament. Ahir vaig estar en la vila i la veritat, una de les coses que coincidim són en aquests problemes que tenim en els pobles de comarca per a tindre els mateixos drets de les persones que viuen en capitals de província. I crec que tenim un equip a les Corts per lluitar per això, perquè la gent, el que deia MJ, amb molta raó, que la gent pugui viure i treballar en el seu poble. Una cosa tan senzilla com esta és una cosa per la qual ens hem de conjurar per a poder treballar. Després, ho estic dient en tots els pobles on anem, quan Mazón no només dona els diners a dit, sinó que també tria els candidats i candidates a dit. Així teniu els 3 primers candidats i candidates de la llista de les Corts Valencianes, on han participat més de 12.000 persones per a poder-los triar. I en primer lloc, moltíssimes gràcies per la vostra participació i per haver confeccionat aquesta llista tan fantàstica a la província d'Alacant. Per tant, moltes gràcies. Després també, tant a la vila ahir com ara a Ibi, com ara quan veig a les persones que aneu a la llista i s'alceu, doncs molt d'agraïment, perquè sou la gent que doneu la cara per les idees de Compromís en este poble, i quan governeu, perquè governareu, ja veureu, vos pararan pel carrer, vos diran tot el que és millorable, haureu d'aguantar moltes qüestions i al final sou la gent que sosteniu el projecte. Jo anava mirant-vos les cares de cadascun de vosaltres, fa un ratet en Ibi era igual, ahir en la vila igual, i fa molta emoció veure quanta gent tenim als pobles disposades de forma altruista a donar la cara pel nostre projecte. Jo fa 12 anys que soc regidor de Compromís a Xaló i el que sí que vos puc dir és que a les Corts Valencianes anem a respirar municipalisme i allò que necessiteu quan governeu Novelda, no dubteu en cridar-nos perquè estem ahí per ajudar-vos. Moltes gràcies també per estar així. Bé, vull dir-vos que anem de poble en poble i la veritat és que jo, sincerament, allà on fa 4 anys veia 50 persones, ara en veig 100.
és així. Poble a poble on anem, no? Les dades que tenim cada vegada són millor. Per tant, el que vull dir-vos, avui falten 30 dies, estem a dia 28, falten 30 dies, encoratjar-vos perquè són 30 dies i ens juguem moltes coses. La veritat és que Joan Baldoví, el nostre candidat, està pujant este port en bicicleta i va com una dinamo, no? Quan més fort vas, més llum fas, no? I la veritat és que sí que vull dir-vos que anem molt bé, anem molt millor del que es volen fer creure, no? I fins al final van a publicar enquestes que sembla que no estem bé, no? Però vos dic una cosa, anem a treure el millor resultat autonòmic en la província d'Alacant que hem tret mai. És així. Per tant, queden 30 dies i hem de donar-ho tot, no? Jo a Carlos Mazón, preguntaves, li veig un poquet cara de pàjara últimament a la Diputació. Vull dir, les coses no van com ell pensava que podien anar. També li veig cara de pàjaro, ojo, de pàjara i de pàjaro, les dues coses. Però és la veritat, no? I són gent que sempre ens volen fer creure que no aconseguirem les coses. No sé, jo quan vaig entrar a governar a Xaló, el que ho deia l'altre dia en Mutxamel, no? Sempre ens fan creure que no és possible el que volem, veritat? Quan vàrem començar jo quan vaig entrar a la Diputació i es donava tot a dit, tota la vida, no passava res. Diu, el que és amigo del diputat o la diputada, doncs té la seva... I ens deien que això no podia canviar. Ens ho deien. I varen proposar una alternativa. I varen portar als tribunals el model de repartiment del PP i del PSOE, atenció, del PP i del PSOE, i ens el vam carregar. I actualment Novelda té uns recursos de la Diputació segons la seva superfície, segons la seva població i segons criteris objectius. I ens deien que era absolutament impossible, veritat? O el fet de poder fer escoles en tots els pobles del País Valencià. Jo quan vaig entrar a Xaló també, així cal una escola nova, no? Hombre, es que no tenemos la máquina de hacer dinero, ens deien, no? Això ho deien molt. Sí que tenien la màquina de fer desaparèixer els diners. Eixa la tenien supercontrolada, el Partit Popular, supercontrolada. Però sempre les coses necessàries és com, hombre, no anem a fer escoles en tots els pobles i ciutats, i estem fent-ho. Si no m'equivoque, així en Novelda, si no m'equivoque, crec que estem fent inversions per valor de 12 milions d'euros, aproximadament, en escoles. Això no s'havia fet mai. Enguany estem licitant obres per valor de 200 milions d'euros. Això ens deien que era absolutament impossible. O quants xiquets i xiquetes paguen els llibres en Novelda? Quants? Ningú. En Madrid es paguen tots. I què ens deien? Que era impossible. O quants paguen l'escoleta de 2 anys? Ningú. Per tant, el seu objectiu sempre d'esta gent, i dic del PP però també del bipartidisme, és fer-nos vindre avall. No treureu un bon resultat. No podreu aconseguir les coses. Allò que voleu, Sílvia, no podem gastar el romanent en alguna cosa que no siga el deute, veritat? I al final es pot fer, no? Es pot fer. Esta gent que està en política i que diu que no es pot canviar res, que no es pot transformar res, per què està en política? Per què està en política esta gent? No sé, que es presenten a unes oposicions, veritat? Perquè este plantejament de no, és que això és impossible, veritat? No sé, és bastant incomprensible. A mi em sorprèn el que Carlos Mazón creu que és impossible, que és tot això de les escoles, de serveis socials, de les residències, que ara vos parla l'Aitana, però en canvi les coses que ell ha fet i que són possibles. A veure, Carlos Mazón està repartint per ahí flyers, suposa que en Novelda també, que diu sonríe, què diu? Sonríe que llega el canvi, crec que diu, no? Que ja se van. Sonríe que ja se van, diu. A veure, este tío... és que com si ell acabara d'arribar. Vull dir, este tío era vicepresident de José Joaquín Ripoll quan la Policia Nacional va entrar a la Diputació de la Carme de Tindrel i era director general d'Eduardo Zaplana. Este senyor, un 24 d'abril, és a dir, ara fa del 2009, ara ha fet anys recentment, este senyor va convocar un sopar per a 2.500 persones. Imagineu-se 2.500 persones sopant, 2.500 militants del Partit Popular, que es diu Ràpid, en el recinte ferial públic i no van pagar. I no van pagar. I en la documentació que ens vam trobar quan vam entrar al Botànic posava coordinador, diu Carlos Mazón. Este tio està dient que ell arriba com a alguna cosa fresca. Veritat? És absolutament surrealista. És a dir, que es pot muntar... Ara estan tornant els diners. Ara estan tornant els diners de Xesopar. Entre altres coses, també va estar imputat en la trama Brugal. Però clar, esta gent que veu possible fer un soparot amb 2.500 militants del PP i no pagar i que ho paguem nosaltres, diu que és impossible fer escoles, que és impossible fer residències per a gent gran. Veieu com és d'absurd este tema? Clar, ara quan els diguem, a veure, Sílvia va ser alcaldessa, Joan Baldoví va ser president, què van a dir-nos? Que és impossible. Sí o no?
Van a dir-nos que és impossible. I què hem de fer nosaltres? Doncs nosaltres, i és el que vos demanem, hem d'eixir al carrer, als bars, a les escoles, a explicar que no és el mateix votar a uns que a altres, que les coses es poden canviar des de baix, que no hi ha coses possibles i impossibles, sinó que hi ha coses que són necessàries, simplement, i que és absolutament possible que Sílvia sigui alcaldessa i que Joan Baldoví siga president de la Generalitat. Moltíssimes gràcies, Novelda, per fer política i, sobretot, per estar ahí. Gràcies, Gerard, per espentar-nos a eixir al carrer i a predicar l'Evangelio. Gràcies. Aitana Mas, és el torn de la vicepresidenta del Consell, consellera d'Igualtat i Polítiques Inclusives, cap de llista a les Corts Valencianes per Alacant, crevillentina, de Ponent, bona terra i millor gent. Va ser... Menos mal, Ja notava una presència. Va ser la política més jove en encapçalar una candidatura al Congrés. Actualment tens un càrrec d'altíssima responsabilitat, des del qual tens una visió molt acurada de les polítiques que es fan i des d'on marques també el ritme, ens marques el ritme cap al futur. I quin és aquest futur que volem construir des de Compromís? Gràcies, Dèlia. Bueno, pues en primer lloc, moltíssimes gràcies per convidar-me, per deixar-me passar una estoneta amb vosaltres. La veritat és que tenim un futur, no? Jo crec que el 28 de maig hem de votar precisament, o hem de triar si votem passat o votem futur. El passat l'acaba de comentar Gerard, no? I és més, afegiré només una cosa. L'altre dia signàvem un acord entre la Diputació d'Alacant i la meva conselleria per a incrementar el... Vaig a posar-me el cronòmetre perquè després Dèlia ja m'ha fet l'avís que no me passe. Que bé, Aitana. Jo soc molt disciplinada, jo soc molt enginyera per això. És que, mireu, vicepresidenta, ojo. Estoy en todo, estoy en todo. I l'altre dia signàvem un acord entre la Diputació d'Alacant i la meva conselleria per a ampliar el pla Convivint i enmig de la roda de premsa el senyor Mazón, estava jo, i aquell no se va tallar en demostrar-me que continua sent el passat. I ho va fer en una sola paraula. Me va dir, carinyet, davant de tots, no se va tallar un pèl. I jo el mirava i deia, què faig en ell? Una persona que està tractant a una dona que és vicepresidenta d'un govern de carinyet davant de tots els periodistes en una condescendència, m'aneu a permetre l'expressió, asquerosa. Què anem a esperar d'una persona aixina de president de la Generalitat? Jo, sens dubte, ja vos dic que a mi no me representa. Ni me representa a ell, ni me representa les polítiques derivades d'eixe carinyet. Perquè eixa condescendència és precisament la que ja tinguérem en el passat que comentava Gerard. I com nosaltres el que volem és mirar cap al futur, volem continuar desplegant les polítiques que ja hem dut a terme aquests 8 anys i sumar una miqueta més. Quan parlem de futur, jo vull que en este tercer botànic parlem cap a on anirà la nostra societat en els propers 10-15 anys. Eixe és el gran repte, no tornar al passat. Un dels reptes que tenim, sobretot en les comarques d'Alacant, és aquesta sobirania hídrica. És que anem a què va a passar en l'aigua. I com que m'hi diu que sí en seguida, com a dient, jo m'ocupo d'això tots els dies, a mi me té molta doctrinada, ara vos donaré 4 dades que sempre me diu. Som la regió d'Europa que més aigua reutilitza. El 70% de la nostra aigua la reutilitzem. I això és preparar-nos per al canvi climàtic, preparar-nos per a mitigar els efectes del mateix. I tindre l'aigua suficient, no només en aquest cas per a poder reutilitzar-la en altres qüestions, com per exemple un dels problemes que tenim, que és en la sequera, sinó també, per una altra banda, hem d'intentar tindre garantit aquest consum humà. I quan parlem del transvasament, hem de tindre en compte
que també forma part del passat, que el necessitem en el present, però forma part del passat. I per això quan dic que mirem al futur hem d'incrementar aquesta reutilització fins al 100%. I això ho anem a fer en el tercer botànic. Perquè igual a ningú se li ha passat que li preocupa el tema de l'aigua, però no per res, però demà en Crevillent estem a 36 graus un 29 d'abril. I això no ens havia passat mai. I hem de començar a preocupar-nos d'aixes coses també. I en això no vull dir un missatge catastrofista de vamos a morir todos. El que vull dir és que ens hem de preocupar no tant de baixar impostos, que és el que ens estan venent des de l'altre costat, sinó de com anem a invertir en el nostre futur, en la nostra pervivència, en el futur dels nostres fills i de les nostres filles. I això passa en l'aigua i també passa en el treball. Ho deia des MJ, no? No n'hi ha cap dada econòmica que siga pitjor en el 2023 que en el 2015. Cap. I estareu farts d'escoltar que en l'esquerra no sabem gestionar l'economia, que això només ho sap fer la dreta, que ells són premis Nobel en gestionar l'economia. I no, seran premis Nobel en gestionar la seva economia, però no la de la resta de la ciutadania. Mireu, jo no sé si heu fet, jo l'altre dia mirava l'esborrany de la renda i per curiositat vaig fer la comparativa en l'agència tributària dels trams, de les deduccions autonòmiques i vaig triar, casualment, Madrid i la nostra. I en la nostra, a banda de tindre una llista infinita, totes venien limitades a rendes inferiors a 30.000 euros. En Madrid, també, però d'una altra manera. El que eixia en la renda de Madrid, en les deduccions fiscals autonòmiques de Madrid, el que apareixia era, per exemple, te pots deduir els costos educatius del material escolar. I te diuen, qui pot? I te diuen, 30.000 euros per cada membre de la llar familiar. I dius, pues oiga, no? Una família normal de 4, 120.000, pues oye, muy bien, claro, estem afavorint la seva economia. Però és que una de les deduccions és a la participació en actius en l'IBEX, en la borsa. I dius, pues tot molt transversal, també. Clar, m'ha pillat en mig. Diu, quina merda no viure en Madrid, que m'haurà pogut deduir. Home, per favor. Vull dir, per a que tingueu en compte quins són els models i quan venen aquí a parlar de reduir impostos, anem ja, no hem començat la campanya i anem pràcticament per menys 5.000 milions d'euros en la Generalitat. Jo no sé d'on anem a treure per a cobrir sanitat, educació, serveis socials, etc. Això és el que anem a votar el 28 de maig. Si volem un futur per a la majoria o si volem el seu futur. I això ho triarem també fa 4 anys i fa 8. I ara mateixa tenim més metges que mai, encara hem de millorar, per descomptat. Tenim 15.000 professionals sanitaris més. Tenim més professors i professores que mai. I tenim uns serveis socials que són la quarta pota de l'estat de benestar. I vaig acabant, que sé que porta 6 minuts. Fa unes setmanes aprovàvem un decret, el decret Tipologies, que bàsicament el que diu és com s'han d'ordenar els serveis socials després de 30 anys. I el que marca és quines són les condicions de vida que han de tindre les persones, per exemple, que viuen en una residència de majors o que van a un centre de dia. I aquestes condicions són millors que les que n'hi ha ara. Incrementen més qualitat, més personal, més infermeres i infermers, millor qualitat del menjar que reben en aquestes residències, i a que no sabeu quina ha sigut la resposta de la patronal de les empreses del sector. Una denúncia. Han dit, no anem a poder guanyar tants diners per culpa de millorar les prestacions en les residències. No mos apanya, vos denunciem. És la 12a ja. Vull dir, hem guanyat 4 resoltes, 4 que hem guanyat. No mos preocupa. Però per a que vos doneu compte, este 28 de maig hem de triar per a qui governem també. Si anem a governar per a les 4 empreses dels amiguets que governen o anem a governar, com deia abans, per a la majoria. Això és el que està en joc este 28 de maig, entre moltes altres coses. Parlava també del parc de vivenda pública, jo no vull allargar-me més, però no vull deixar-me tampoc qüestions importants. I jo vull una última cosa, i és demanar-vos disculpes. Disculpes
per tot allò que no mos ha donat temps a fer. Però vos vull demanar també el vot de confiança, que no és el vot, que no puc demanar-lo, ojo, el 28 de maig, per a que confieu en Compromís, per a que mirem juntes i junts al futur i, sobretot, m'agradaria que, per favor, també recolzareu la candidatura de Compromís a Novelda, perquè la Generalitat, que també ha estat municipalista, a més no poder en aquests 8 anys, necessita aliats i aliades en els ajuntaments que posen les, per exemple, ajudes de serveis socials a l'alçada de la necessitat del municipi, a l'abast dels veïns i de les veïnes. Necessitem que Sílvia Anna siga una d'eixes aliades que tinguem en el govern, en el proper govern de la Generalitat, en el proper tercer botànic. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Aitana. Moltes gràcies, Aitana. Gràcies als tres per les vostres intervencions, per anar o cloc, conforme vos hem demanat. Reprenem la tirallonga de noms de persones que formen part de la llista de Compromís a Novelda. Ens havien quedat, havíem citat a la número 11, hem deixat el top 10 per al final. Comencem el top 10 amb Andreu Martínez i Cantó, que és matemàtic i analista de dades. Està entre nosaltres també. Sí? ¿És el que se casa demà? Se casa demà, perdoneu. Pobre, li hem donat lliure. Bueno, és, com havia dit, matemàtic i analista de dades. Ens consta que Joan Anna estarà molt content amb aquesta incorporació. On estàs, Joan? Perquè per fi tens algú amb qui parlar el mateix idioma de numeritos. Amb el número 9, Alba Galeana Paredes, que no està, graduada en biomedicina, coordinadora d'assajos clínics a l'Institut d'Oncologia de la Vall d'Hebron, per tant, està a Barcelona treballant. Moltes gràcies també a aquesta veu jove i preparada per incorporar-se. Amb el número 8 sí que està Esther Cantó Pérez. Llicenciada en Filologia Anglesa, professora de secundària, és una nova incorporació en esta llista, però és molt habitual en el treball per la cultura popular, el valencianisme, els drets socials. Era menester que estigueres en esta llista, Esther. Moltes gràcies. Amb el número 7, Marc Esteve Amorós, comerciant al Mercat de Novelda, muixaranguer, muntanyer, està lleig que ho diga jo, però fa les millors llonganisses del Mercat de Novelda. Amb el número 6, Txelo López Abad, per on parés. Txelo és responsable d'administració i finances en una empresa local molt vinculada a les festes del poble. Torna a formar part de la família de Compromís després d'alguns anys. Moltes gràcies, Txelo. Amb el número 5, inaugurant el top 10, Antonio Abad Ditarte, tècnic superior en l'administració i finances, administratiu en el sector de la pedra natural, molt actiu en el treball del col·lectiu des de que va començar a militar. Gràcies per atrevir-te a inaugurar este top 5. Amb el número 4, Berta Galeana Paredes, que és llicenciada en farmàcia, mànager en la indústria farmacèutica, membre de l'executiva nacional del partit, de l'estació, festera, activista de la dansa, ha passat hores i hores lluitant pel conservatori. Vine, que ara tu parlaràs. A veure, Berta. Me fa tanta il·lusió aguantar-te el micro, amiga. Què pots aportar tu com a regidora? Perquè estàs en el número 4 i això és calienta que sales, eh? Ai, que t'aguante el micro, calla. No, sí que me fa molta il·lusió. Sí, pues ja està. Bueno, bona nit a totes i a tots. Jo crec que la majoria de persones que esteu aquí sabeu en quina regidoria podria aportar més, que seria una regidoria de festes o regidoria de cultura. Saraos. Saraos. I per què?
bueno, pues per la meva experiència en distintes associacions i entitats relacionades amb la festa, tant de barris, com diu la meva amiga Dèlia, com estacionera, no? I de moros i cristians, i també en l'àmbit de la cultura. Com ho farem? Bueno, pues, el primer que hem de fer és posar en valor la nostra cultura, les nostres festes, perquè és el nostre patrimoni i les nostres senyes d'identitat. Però és que, a més, són espais de crear, de compartir. I això és, al final, compartir és fer poble. Jo, per a mi, la cultura ha de ser un dret i és un aliment, no? I, bueno, ha de ser accessible a tota la població. I també hem de ser conscients que moltes persones dels nostres pobles i del nostre país també viuen del sector cultural. Per això, des de les institucions, hem de recolzar amb recursos i fer costat a aquestes associacions que treballen desinteressadament. Perdó. Ha vingut a dir-te ja, tia, ja. Aquestes associacions que treballen desinteressadament per la seva difusió i també ser proactius en l'agenda cultural. Podria dir que aquesta implicació en aquests àmbits també ha sigut un dels motius que m'impulsa a fer política des de dins. Per a mi és un plaer formar part d'aquest equip, perquè ja he coincidit en algunes persones en l'àmbit de festes i el cultural. Així que, companyes i companys, anem a fer possible que Sílvia Anna siga l'alcaldessa de Novelda. Gràcies. Gràcies, Berta. Me quedé aquí, amb el número 3, Asten Altet Mira, llicenciada en Filologia Hispànica i en Filologia Catalana, professora de secundària, sanroquera, festera, també molt vinculada al moviment cultural del poble. El Betània de Guany, per cert, té molt que veure amb ella i bé amb les crosses, però bé. Què podries tu? Si a Berta li ha aguantat el micro, a tu, home. I tant. Què podries aportar tu com a regidora, que tu també estàs en Calienta que sales? Sí, no? Bé, bona nit a totes i a tots. Com a regidora, mireu, jo, com Berta, com moltíssima gent que està en esta llista, hem sigut part molt activa en el teixit associatiu d'ací de Novelda. I jo puc aportar la meva experiència en les associacions bé de l'àmbit cultural com de l'àmbit educatiu, perquè moltes vegades fer política no és només fer partit, també se pot fer política des del punt de vista més cívic. I aquest és l'interès, però clar, hem de donar el salt. I bé, en un moment determinat jo ja el vaig donar. Bé, jo soc professora, me dedico a la docència, com molts dels que estem ací, que compartís també feina este any i altres anys. I bé, des de l'àrea d'educació, doncs és importantíssim tenir en compte que els centres educatius des de l'Ajuntament han de tindre un contacte i han de treballar colze a colze amb els centres educatius. Moltes vegades hi ha necessitats immediates que no se resolen en aquest moment. I si se trenca l'aigua o necessiten arreglar qualsevol cosa del centre, la resposta de la institució, de l'Ajuntament, ha de ser immediata. No podem deixar-ho. Hi ha molts xiquets i moltes xiquetes que estan allà. Per altra banda, també hem de tenir en compte que cal tindre una coordinació i una planificació en els centres educatius per a oferir activitats complementàries que els centres educatius demanden, els equips directius. I és important aquest contacte, no dic diari, però bé, aquest contacte que siga fluid. Per què? Doncs perquè aquestes activitats complementàries són importantíssimes per a el desenvolupament de la docència. I després, per altra banda, volia comentar que, a banda de ser professora, també som mare. I volia destacar la importància de les AMPes, la importància de l'AMPA en els centres educatius. I també
recordar, i és una cosa que portem al programa, la importància d'aconseguir la gratuïtat de l'escola Matinet, perquè és una cosa que ens ajuda moltíssim a fer la conciliació que siga un poc més possible. Moltíssimes gràcies a tots i a totes. Gràcies, Asten. Amb el número 2, Carles Sala Penalva, enginyer en telecomunicacions, diplomat en empresarials, actual regidor de Compromís, secretari comarcal del partit. No te sentes, Carles, que tu no és que sales, sinó que ja estàs. Quina ha sigut la teva aportació? Com creus que podrem millorar la vida de les persones des de l'Ajuntament? Jo crec que no és només el que jo he aportat, sinó també el que m'ha portat a mi representar a tanta gent, portar les demandes dels col·lectius, de les associacions o fins i tot d'una persona que et para pel carrer i et demana una cosa que és important per a ell o per a ella, però que també és beneficiós per a tot el poble de Novelda. Poder traslladar aquestes propostes fins a l'Ajuntament, fer-li seguiment, insistir, com ha dit Sílvia, tant, i a voltes aconseguim que es facin realitat, a pesar d'estar en l'oposició en aquests anys. Això crec que és molt positiu per a tots. Ha parlat Sílvia ja un poc de les subvencions a aquestes associacions tan importants, les sociosanitàries, com Capaz, Oasis, Parkinson, Alzheimer, que fan una feina molt important amb la nostra gent. Quan es van presentar les primeres bases de les subvencions per a aquestes associacions, efectivament hi havia una baremació, una puntuació, que el que feia era minorar el percentatge de subvenció que se li donava a cada subvenció. A cada associació, perdó. Això pot tindre lògica quan tens més sol·licituds que diners disponibles. Has de valorar i repartir els diners. Però és que en aquestes bases se minoraven les subvencions fins i tot quan no hi havia tanta demanda, quan hi havia més diners que demanda. Nosaltres vam fer els càlculs, vam posar els números damunt la taula i vam aconseguir que a una hora abans del plenari se canviara una esmena nostra per a que si no hi havia tanta demanda, que de fet hi ha més diners que demanda, com està passant tots els anys, se subvencionen el 100% dels programes. Això crec que és molt important. També en el bonotaxi hem parlat del transport públic. A Novelda en el 2015 van perdre el servei d'autobús urbà i nosaltres hem sigut molt crítics des d'aleshores perquè no se pot deixar una ciutat que vol ser inclusiva a la seva gent sense cap solució de mobilitat. Se va fer el bonotaxi com un apany, però era un bonotaxi només per a persones majors de 65 anys o per a mobilitat reduïda. Dos col·lectius molt importants, però no són els únics. Qualsevol persona pot tindre, que no estiguen en aquests col·lectius, pot tindre també necessitats de mobilitat. Per exemple, hem parlat que ja tenim un barri a l'estació que està a 2 quilòmetres, tenim un centre de salut o un centre d'especialitats en Elda i pot necessitar este servei. Vam demanar que s'ampliara a tota la població i efectivament fa 2 anys se va ampliar el monotaxi a tota la població que tinga un nivell de renda baix, òbviament. I per últim, en aquesta legislatura també s'han començat a fer inversions sostenibles medioambientals. Era una cosa que nosaltres demanàvem i a base d'insistència, de pregs, d'acords pressupostaris, de mocions, per fi s'han posat les primeres plaques solars en edificis públics, s'han canviat enllumenat per LED, que estalvia i que al final és una cosa bona per al medi ambient i bona també per a les arques de l'Ajuntament perquè els diners s'estalvien al final quan fas aquest tipus d'inversions. Però és que a més fa 3 anys recorde que jo parlava amb l'equip de govern i amb els tècnics i els parlava de comunitats energètiques locals, d'autoconsum compartit, de democratitzar un poc aquesta transició energètica per a que no siguin només les grans multinacionals, les grans empreses les que manen de la nostra energia. I em deien, això és impossible, Gerard, m'ho deien a mi també. I ara, avui, este any, tenim ja els primers projectes, els primers estudis que estem fent i les primeres subvencions demanades, ja veurem si ens arriben, per a poder avançar en aquesta línia. Fixeu-vos si era possible que en Crevillent, on ve Aitana, i on té l'alcaldia Compromís, fa unes setmanes se van fer el primer sorteig de les primeres 100 vivendes d'un total de 600 que reben la llum gratis gràcies a la comunitat energètica local. On governa Compromís, les coses avancen i canviem i millora la vida de les persones. I on no governem, treballem igual per a que, encara que siguin xicotes passos, però també per a poder avançar i per a que totes i tots visquem millor. Però hem de governar. Gràcies, Carles.
Bé, i amb el número 1, que fort, Amb el número 1, Sílvia Anna Tomàs, que és candidata a l'alcaldia, llicenciada en Publicitat i Relacions Públiques, mare de 2 i comandanta d'este vaixell. Un aplaudiment per a ella. Hem parlat del que podem aportar com a regidors, com a consellers i conselleres, com a diputats, diputades, però encara no hem parlat de què podem aportar com a alcaldes i alcaldesses. Ara és el moment. Què podem aportar? Doncs mireu, jo fa 8 anys que sóc regidora i he vist una cosa al llarg d'aquest temps que sempre que és molt fàcil prometre, que és molt fàcil dir, i després no hem arribat mai a veure que siga una realitat. La participació ciutadana real. Això és el que vull aconseguir quan siga alcaldessa. Una participació que sigui d'un poble que parle, però també d'un poble que se senta escoltat. I per això cal xafar molt de carrer. Cal parlar molt, com dia Carles, cal parar-se, que el conte, que t'expliquen. Cal fer això. I jo vull ser l'alcaldessa que compte amb totes i tots, amb totes les veus. Vull ser l'alcaldessa de la participació ciutadana real. Crec que és molt important. I bé, en la meva primera intervenció vos parlava de passat i ara crec que toca parlar de futur. Ara estem en temps de fer programes electorals. I nosaltres no hem sigut mai de reunir-nos setmanes abans d'eleccions i omplir fulls de propostes irreals. Nosaltres treballem durant els 4 anys, durant la legislatura, en fer propostes reals, però propostes que no venen només de la militància o de simpatitzants, sinó propostes que venen també des de fora de la militància. Per això mateixa, perquè xafem carrer, perquè molta gent s'acosta a Compromís a contar-nos allò que es passa, perquè a la fi saben que Compromís anem a lluitar per allò que és just. I per això molta gent que no és de Compromís ve a buscar-nos. Això és el que s'ha de fer quan es governa, governar per a totes i tots. Però bé, sí que us vull contar algunes coses, algunes propostes d'aixes reals que sí que portem en el nostre programa obert i viu. Propostes per aconseguir una novel·la, ara en parlava Carles, una novel·la verda i sostenible. Volem facilitar la instal·lació de plaques solars, però és que a més el que volem és assessorar als veïns i veïnes per a que es puguen beneficiar de l'autoconsum. Volem una novel·la accessible, però de veres, no una accessibilitat de mínims. No volem baixar per una vorera rebaixada i tropeçar-nos amb un contenidor. Volem una accessibilitat real. Volem respectar els nostres sectors econòmics. És urgent que tornem al camí del respecte i de la comunicació amb els comerciants del mercat, davant de la incertesa, davant de la rehabilitació del mercat municipal. És urgent. Volem apostar per la cultura, per la inversió en cultura. L'Escola Teatre Maria Guerrero, una necessitat, la seva construcció, una demanda també de les associacions culturals i de les entitats musicals. Volem construir el teatre amb una subvenció, de conselleria. En educació, com dia en les escoles matineres. Bé, ara no tenim aquesta subvenció per part de l'Ajuntament, no existeix aquesta col·laboració amb les AMPEs, però és que Esta ha sigut una proposta de compromís i un acord al que hem arribat amb l'equip de govern. Però bueno, un acord que a pesar d'haver insistit no s'ha materialitzat. També en tenim uns quants d'eixos, per desgràcia. I volem oferir novel·la també com a base permanent per a l'ambulància, per al suport vital bàsic, amb instal·lacions adequades i exigir la seva ampliació a 24 hores. I volem, en serveis socials, crear l'oficina de tramitació d'ajudes. No pot ser que per a tramitar l'ajuda a la dependència només tinguem un matí a la setmana per poder fer-ho, donant cites de 7 setmanes. Això no pot ser. I anem a treballar també, com hem treballat sempre, per les nostres tradicions, per la nostra cultura i per la nostra llengua. Perquè Compromís, clar que som els del valencià. Clar que som els del valencià, però és que també som, com s'ha explicat avui així, també som els que ha portat la gratuïtat dels llibres, els que ha portat la gratuïtat a les aules de 2 anys, els de la llei de dependència. Són també els que hem augmentat el nombre de professorat a tots els centres educatius. Són també els únics que hem defensat
els interessos de les valencianes i els valencians a Madrid. Això qui ho pot dir? Compromís, també som els únics que fem això. I no vull allargar-me molt més, però sí que vull acabar donant les gràcies. I si m'ho permetiu, vaig a posar-me en peu. Perquè m'agradaria, aquest moment m'emociona, i m'agradaria donar les gràcies, primer que res, MJ, Gerard, Aitana, per estar a Sia Novelda, que per cert no és la primera vegada que esteu a Sia Novelda i això vos ho he d'agrair i estic segura que no serà l'última. Vull que agrair, per a la gent que no ho sàpia, tenim la sort a Sia Novelda de tindre un col·lectiu de gent molt treballadora, de gent molt implicada, de gent molt faenera. I això crec que per a mi és un honor tornar a ser la vostra veu i vos he de donar les gràcies, moltíssimes gràcies per tota la faena que feu. I vull donar les gràcies també a la gent que m'acompanya en aquesta candidatura. De veres que és un luxe comptar amb totes vosaltres i tots vosaltres al meu costat, perquè sou un equip, com explicàveu abans, de gent tan implicada, de gent tan compromesa, de gent tan capaç, que és un luxe poder encapçalar esta candidatura de nou. Gent que fa molt de temps que esteu treballant per el poble, gent que veniu de treballar des de les associacions culturals, gent que veniu de treballar des dels sectors productius tradicionals, que veniu de les bandes de música, gent que veniu del comerç local, gent que veniu d'haver presidit molts anys el Consell de la Joventut d'este poble, que veniu de treballar de sindicats, gent que veniu de centres educatius amb vocació docent, gent que veniu d'estar implicades, com moltes de vosaltres, en la festa i que, a més, veniu de disfrutar també de la festa. Gent que veniu d'estar al costat d'aquells més vulnerables, gent que veniu de cuidar, gent que veniu de fer poble. I aquesta és la gent que portem en la nostra candidatura. I això és un orgull. Així que no puc acabar, ara anirem a fer-nos el viner d'honor, però no puc acabar sense demanar-vos que, per favor, vingueu així i ens fem la foto de grup que toca avui. Gràcies a totes i tots per la vostra assistència. I és el moment del vi i de les fotos. La tendresa que ens deixares, amb les coses senzilles, amb la terra entre els dits. Seguiré amb l'enyorança a les finestres, amb les cançons d'Ovidi, amb les lluites d'ahir. Seguiré amb la il·lusió que desbordaves, amb les paraules vives, amb els somnis humils.